descomptat, abans de res, agrair l'assistència de tots vostès en aquest acte, que no és el primer, però sí és un dels primers convocats per l'Institut dels Passats Presents, que és una institució, un institut municipal que hem creat en el marc del Comissionat de Programes de Memòria, justament perquè fes un acompanyament i donés un impuls a la recerca i a la difusió dels processos socials en els quals es construeix la memòria pública. Aquesta és la funció, bàsicament, que té l'Institut dels Passats Presents i amb aquesta orientació doncs, el que fa és això, promoure àmbits de recerca, promoure espais en els quals es construeixin les hipòtesis de recerca, com és el cas del que ara parlarem, i al mateix temps doncs, difondre tot allò que es va produint o tot allò que nosaltres podem presentar que es va produint en aquest entorn de construcció de la comprensió dels processos socials en els quals es va construint aquesta memòria pública, que memòria pública no és altra cosa que la imatge del passat públicament construïda. Dic, encara que sembla una reiteració, que la imatge del passat públicament construïda és important sobretot en la fixació d'una política de memòria, perquè aquesta mateixa concepció implica que una política de memòria tan sols pot ser una política garantista, garantir l'exercici d'un dret civil, però no imposar un deure de memòria. Aquesta garantia de considerar la memòria com un dret civil és precisament el que fa que nosaltres impulsem simplement projectes, acompanyem i no exactament dirigim. I sobretot que garantim que tots aquells agents que volen participar en aquesta construcció de la memòria pública ho puguin fer. Aquesta és la idea principal. Però bueno, en tot cas, l'Institut està molt content d'haver començat a funcionar, està molt content que els cursos que ha inaugurat sobre arquitectura, memòria i espai públic, que van començar la setmana passada, doncs hagin tingut també una bona acollida, i doncs de que aquest seminari doncs ens reuneixi a tots aquí per parlar de temes importants i que a més ens afecten. I en aquest cas concret, el parlar del victimari. Hem analitzat, almenys en la nostra tradició europea, hem analitzat força el parlar de la víctima, amb intensitats diferents, per descomptat, i amb perspectives diverses i diferents, però l'actitud, l'estructura, la narrativa i el relat del perpetrador, no. O en tot cas, molt poc. I és un espai important. És un espai important perquè no hi ha víctima sense victimari. Fet que sovint s'oblida. I com que s'oblida, doncs aleshores hi ha determinades polítiques que obvien aquesta situació i per tant doncs, generen un desfalc important. Sí que, en canvi, l'estudi sobre la narrativa del victimari ha estat més important a països del Con Sud, ja sigui Xile com sigui Argentina. Per aquest motiu hem convidat a Victoria Salvi, a Valentina Salvi, i hem convidat també a Isabel Piper Shafir perquè ens parlin de les seves perspectives, particularment a Argentina, el grup de líders ha estat treballant sobre això, sobre el pensament, l'actuació i la narrativa del victimari, i tenim també a José Antonio Pérez, que ens parlarà de la seva perspectiva, i el doctor Feraldo, també des de la seva. No? Però sobretot amb la intenció de que serveixi com un petit i modest impuls a que aquesta hipòtesi de la, o aquesta línia de recerca sobre el victimari comenci a poc a arrelar en el nostre camp, en el nostre camp d'estudis sobre els passats presents. I bé, a banda d'aquesta presentació, doncs per banda meva, res més, et dono la paraula a en Jordi Guixer. Bueno, gràcies, Ricard. Bon dia a totes i a tots, buenos días. Bienvenidas y bienvenidos. Gracias primero a los ponentes y también a los asistentes, que bueno, en una mañana de un miércoles pues seáis tal cantidad y sobre todo también intergeneraciones y multidisciplinas veo aquí entre el público, ¿no?
También, obviamente, agradecer y agrair a l'Institut Espaces Presents, a l'Ajuntament de Barcelona i a la Fundació Ciprano García per haver-nos ficat d'acord, no?, per fer aquesta jornada. I com ha dit el doctor Vinyes, doncs, penso que és una jornada molt interessant, que és el començament, i és el començament d'un tema que a poc, sí que és veritat que el Consut té més tradició, parlar dels perpetradors, del victimari, però que les polítiques europees de memòria i sobretot a casa nostra, doncs, d'alguna manera hi ha una mica un dèficit. Hi ha un dèficit sobretot perquè després, a nivell de recerques universitàries, a nivell d'investigacions, doncs, sempre i quan l'accés als arxius doncs sigui possible, s'ha anat fent molta feina i s'ha fet treball. Sí que és veritat que després, a l'hora de potenciar una política pública de memòria al voltant del victimari, és quan es crea i quan podem explicitar i visualitzar diferents conflictes, no? Sobretot a l'hora de memorialitzar-ho, no? A mi em ve al cap doncs tot el procés que ha tardat més de 25 anys, per exemple, al castell de Bebelsburg, a Alemanya, doncs, quan ha costat, no només la part econòmica, que ha costat un pico d'inversió, no?, per part del govern alemany i del Land, doncs com ha costat representar i conviure, diguéssim, amb aquesta simbologia del sol negre, no?, que és el sol de les SS i del propi Himmler, mig esotèric, no?, i com allà s'ha pogut fer un memorial, no?, actual, on conviuen diferents memòries, però sobretot on es visualitza d'alguna manera, doncs, òbviament, aquesta política dels perpetradors i dels assassins de les SS, que després, òbviament, simbolitza tota la política del nacionalsocialisme a Alemanya. I com s'ha fet? Doncs amb polèmica, s'ha fet, òbviament, amb valentia també política, però s'ha fet. Després també el procés, com ja coneixeu tots molt, que va ser llarg, més de 15 anys, per poder establir finalment un espai memorial i un equipament memorial a la topografia del terror de Berlín, on s'explica qui són els perpetradors, qui són els culpables, qui són els assassins, no?, d'aquell règim. Jo penso que aquestes jornades són molt interessants, a més és un tema que a més personalment també m'interessa, i que s'ha d'anar treballant i que hem de ser valents també, i no puc acabar, ja que hi ha gent també de Madrid i d'altres parts d'Espanya, doncs dient que el l'estat espanyol doncs tenim un deute i un deure molt gran amb afrontar realment la memòria del franquisme i la memòria de la dictadura. Res més, gràcies i espero que la jornada sigui molt fructífera. Molt bé. Buenos días a todo el mundo, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair, evidentment, l'assistència dels participants i en particular dels ponents, no? Jo no reiteraré, perquè bàsicament podria repetir pràcticament paraula per paraula el que han dit tant en Ricard Vinyes com en Jordi Guisé. Sí que cal dir que segurament aquesta jornada o aquest seminari té una relació, no directa, però sí una relació amb el que s'ha fet aquí al BOR, no?, impulsat pel comissionat sobre la qüestió de la impunitat, sobre la qüestió de l'exposició que es va fer, que va ser molt polèmica, sobre l'exposició que es va fer menys polèmica i més petita, que és de les tortures. Jo crec que també hi ha un fil, no?, que prové d'aquesta activitat impulsada per al comissionat i pel BOR, el Centre de Cultura i Memòria. La qüestió és evident, quan en algun moment parles amb algú de comentar, de reflexionar o de plantejar-se la memòria dels victimaris, clar, hi ha un rebuig inicial. I el rebuig inicial prové, des del meu punt de vista, de la següent qüestió. Així com s'ha parlat dels anys 40, i és cert, tant a Galícia, no?, el Míguez, com a Navarra, d'altres llocs del país, sobre els perpetradors als anys 40, tenint una imatge del passat, això que ha dit el Ricard, no?, una imatge del passat, una memòria pública, que situa en aquell període, en aquest context, els perpetradors. I sembla que anys després i dècades després, és a dir, als 70, això, aquesta figura no existeix. Ha desaparegut dintre del discurs públic i moltes vegades dintre de la mateixa narració historiogràfica. Per què? Perquè, clar, la memòria de la víctima és molt dolorosa, és molt forta, però també és, fins a cert punt, reconfortant. En canvi, la memòria del victimari és bastant oscura, no?, i sobretot és inquietant. Per tant, aquesta qüestió jo crec que situa en el centre de les preocupacions, com deia el doctor Vinyes, d'iniciar, en el cas d'Espanya, aquesta línia de recerca que s'ha enfrontat en altres llocs, no?, en altres països, al Cono Sud, però que aquí ha quedat molt limitada. Ha situat al final el Jordi, jo estic bastant d'acord, ja que hi ha també evidentment un problema d'afrontar aquest passat. Dit això, qüestions molt pràctiques. La gent que ha vingut pel tema d'activitat formativa del doctorat, que es posi en contacte amb mi per donar-me un certificat, perquè això és el tràmit burocràtic.
I després els alumnes de Món Actual, sisplau, al final de la sessió, ens veient a la porta, al carrer, val? I comentant una mica la petició de l'informe sobre la vostra participació en aquest seminari, que us agraeixo. I que segur que anirà bé les jornades i que disfrutarem i debatrem sobre l'assumpte. Gràcies.